aquest és un acte que fem el dia de Santa Jordina, amb la idea de recuperar un espai cultural de dones lesbianes i tenint en compte la proximitat del 26 d'abril, que és el dia de la visibilitat lèsbica. Entenem que precisament la cultura feta per dones lesbianes ha estat també una cultura invisibilitzada, com som les lesbianes tot constantment invisibilitzades, i era una manera de reivindicar-nos també culturalment, en una jornada, no, una diada cultural que aquí diem a casa nostra és la central. Hi ha tres motius de discriminació. O sigui, primer de tot, per ser dones, lesbianes, i per ser poesia, que també és un gènere literari, vull dir, minoritari. I aleshores, és clar, com sempre, el que cal és reclamar una genealogia. Vull dir que no som ni les primeres ni les úniques. I que, clar, vull dir, nosaltres això ja va començar amb Safo de Lesbos. O sigui, que fins i tot en la Bíblia també hi ha llibres de la Bíblia que tenen allò, un ramalasso lèsbic també. I a mi el que m'agradarà és reivindicar les dones d'aquí, de casa nostra. Perquè, esclar, vull dir, hi ha un nom que és el que surt sempre de primera, que és Maria Mercè Marçal. Però, esclar, Maria Mercè Marçal, vull dir, del darrere, vull dir, també té tota una poesia i també té uns models, no? I, potser no en català, però sí en castellà. Aleshores, vull dir, va haver-hi les dones també en l'època republicana, doncs que, per exemple, una dona important, la Lucía Saornil, que d'això, que era de les dones lliures i que va fer una poesia lesbiana, vull dir, és important. Després, per exemple, una periodista, Martínez Sagui, que també va tenir unes relacions. Però, esclar, tot això va quedar en l'època franquista, vull dir, va quedar completament anul·lat. I aleshores, esclar, per això després tornem nosaltres i ens posem, doncs, en els anys 70, i aleshores, doncs, esclar, la que surt, vull dir, amb més protagonisme i, a més, amb una qualitat excepcional, excepcional, és la Maria Mercè Marçal. Però, esclar, per exemple, hi ha el llibre de la Carme Riera i el Tadeix Amor, la mar com a penyora, en què hi ha unes ambigüitats que també serveixen. Bé, vull dir, és un tema que, francament, és de qualitat, és un tema fort, és un tema que és per fer estudis literaris i a més, doncs, per fer els estudis de reivindicació, perquè el lesbianisme enfronta el moviment masculí, del moviment homosexual, del moviment gai, i de les lesbianes sempre quedem més invisibilitzades. Llavors també es tracta de donar aquest protagonisme.